Hola bonics i boniques, avui anem a veure els diferents usos del guionet. En el cas del primer que anem a veure són els pronoms febles que no s'apostrofen i que van darrere del verb, com per exemple portar, guionet, me. El segon cas és el de la norma del duc, que ens diu que les desenes i les unitats o les unitats i les centenes han de portar un guionet enmig quan l'escrivim, com per exemple 30, guionet, 2. El tercer ús que li donem al guionet és el de les paraules compostes en el que la primera paraula siga un punt cardinal, com per exemple Sud-amèrica. El quart ús és el dels estrangerismes no adaptats, com per exemple best-seller o hip-hop, que el valencià deixem el guionet. El cinquè cas, el cinquè ús del guionet és el dels compostos reduplicatius, com chino-chano, barrim-barram, que els mantindrem aquest guionet. El sisè cas és el de les paraules compostes en el que la primera paraula acaba en vocal i la segona comença per R, S o X, com podria ser el cas de paraxocs. Altre cas, altre ús del guionet és el de les paraules de difícil lectura, com per exemple pit roig, que fem eixa pausa per a poder pronunciar-ho millor també. I l'últim cas és de les paraules amb direccionalitat, com tren, Madrid, guionet, València. Moltes gràcies!